El 14 de març de 2020 es decretava l'estat d'alarma. S'iniciava el confinament per la pandèmia de la Covid. Han passat 5 anys des d'aquest moment i on tinguin en viu volen recordar i pensar què ha quedat de tot això. Deien que anaven a eixir millors de la pandèmia, però realment ho hem fet? El confinament es va tindre a casa 3 mesos, quasi 100 dies. A més, després vam haver de conviure amb diferents mesures, com tocs de queda, tancaments perimetrals, aforaments reduïts i, com no, l'ús de la mascareta. Com tot, les circumstàncies de cadascú van ser diferents. A alguns els va tocar continuar treballant i altres van poder gaudir d'una oportunitat de compartir temps en família. Jo no vaig notar massa, perquè jo vaig seguir treballant. En ajuda a domicili que jo estava en aquest moment, tenim moltes mesures de seguretat i cuidant-se molt i tal. Entonces jo no vaig notar el estar tancat en casa sense eixir. Disfruté mucho en mi casa, con mi familia, estábamos todos juntos, que era muy raro estar juntos todos. Altres recorden com van sospitar que això de la Covid no era una situació d'un parell de setmanes i que tenia més importància de la qual li van donar en un primer moment. La meva dona és química i quan li vaig dir, Marian, què passa si? Em va dir, això és panys. Molts psicòlegs i educadors han apuntat als joves com un dels sectors de la població que més van patir les conseqüències de l'aïllament. I és que per a molts, joves i no tan joves, el record del confinament no és res divertit. Jo tenia una agobiament dins de mi que deia, ostres, no pot ser. I tenia ganes d'eixir, tenia ganes de fer coses, les amigues tampoc podien eixir, no tenia contacte amb ningú, soles era WhatsApp o xarxes socials i pues, era un poc tot, buf. Afortunadament, les persones amb les quals hem pogut parlar en aquest Ontinyent en Viu no van estar greument malaltes. No tinc un familiar o un conegut molt prop que va faltar per qüestions del Covid. M'imagino que la gent que té familiars que han faltat en el Covid ho recordaran més malament que el record que tinc jo. Mi hijo tuvo el COVID, entonces pues eso, estaba encerrado en una habitación. Eso sí que fue malo, que estuvo pues no sé cuántos días, 15 o 20, no lo sé, encerrado en una habitación y le teníamos que pasar la comida y todo eso, desinfectándolo todo. 5 anys després, què ha quedat de tot això? Per a alguns, poca cosa. No se'n recordem, es pensem que fa molt de temps i fa sols 5 anys. Entonces no se'n recordem de lo que van passar, no. Per a altres sí que hi ha hagut certs canvis en la manera de relacionar-se o de viure la vida. Jo crec que eixim menys de casa, o si no eixim menys de casa, el contacte moltes vegades és diferent. Hi ha certs records que te fan així estar més pendent de les coses i pues, tindre més cuidado respecte a tot el que fas, tot el que dius i tot. Potser el signe més evident que ens ha deixat la pandèmia és l'ús de la mascareta quan un agafa una grip i com reaccionem davant dels virus respiratoris. Ahora estamos resfriados y estamos todos, no te acerques, no me beses, no me toques, que yo no sé lo que tengo. La Covid i el confinament serà un d'aquests episodis que quedarà per a sempre en els llibres d'història. Però volem saber quina és la teua opinió. Què penses? Ha quedat alguna cosa positiva d'aquesta experiència? Et llegim en comentaris.